M'he emportat un quart de pastís. Em poses 3/4 de quilo de cigrons? Com representaries aquestes xifres? T'hauràs d'ajudar amb les fraccions. Les fraccions representen el nombre de parts que agafem d'una unitat que està dividida en parts iguals. Les trobem en el nostre dia a dia més habitualment del que ens pensem. I aquestes fraccions, en forma de número, es converteix en un nombre decimal. Heu escoltat alguna vegada aquests números? Aquí teniu alguns exemples en la nostra vida quotidiana. Tinc unes dècimes de febre. El quilo de pomes val 2,34 €. Aquests números estan formats per una part entera i una altra part decimal, que se separen per una coma. Benvingut al món dels nombres decimals.